Fantàstic, està bé. Tenim una càmera collonuda, Pregunta. Más fuerte, más flojo. El perfil guapo. Miro a Laura para hablar. ¿Y ya empiezo? Sí. Ahí empiezo. ¿Y yo cómo me pongo? Qué mala soy yo para la tele. D'una forma massiva. Això de la forma massiva no. Toma dos. Quan m'encaparro amb una frase i no em surt, No hi ha un procés de recessió econòmica. Hem de negar que hi hagi crisi econòmica. Davant d'aquesta situació de crisi econòmica i que ara sembla que ja no fa por dir aquesta paraula... Perdó? Afirmem que la crisi econòmica ja la tenim aquí. Se siguen produciendo paradojas. Tampoc és l'hora dels derrotistes. Les dades canten per si soles. A Catalunya, cada dia que passa, hi ha més persones que són pobres. L'empresa combina recursos de capital, persones i coneixement. Però aquesta combinació la realitza algú que aconsegueix combinar a vegades, no sempre, aquests tres factors, i aquest no és altre que l'empresari. Los famosos seres. Aquí lo que fa falta és castanya. I aquest objectiu ho tenim que tenir dins d'un clima de tranquil·litat, de paz social. La UGT de Catalunya fa una crida a favor de la pau. El nostre tarannà de Catalunya, el sentit comú, el consens. Esto es un ciego que se encuentra un rallador, lo empieza a tocar y dice, coño, ¿quién ha escrito esta tontería? Es fundamental la seguridad para que no haya ninguna conspiración contra alguno de los asistentes. El aumento de los trabajadores para el 2011 de total normalidad sería el IPC previsto, como lo que marca el gobierno, con la cláusula de revisión, como hasta ahora hemos tenido el convenio, y que ese porcentaje por encima del IPC se tomaría en cuenta esa referencia del porcentual que se suma al previsto del gobierno. Ens entenem o no ens entenem? Que 441 morts diaris... Corta, no és bona. Jo també crec que arriba l'hora de parlar clar. El govern faria bé, si no vol quedar com un bla bla bla... Això és terrorisme. És terrorisme empresarial. La COE ja no cree en Dios. Bueno, la veritat és que ens sentim traïts. Que Sony ha de ser conscient que té marca i que si toca molt als pobres, potser la gent canviarà de marca. Que, a més hem de flexibilitzar el marc laboral, em sembla que ho sabem. Que abaratiment de què? Perquè a mi el que no em sembla de rebut és que jo no sàpiga el dia d'avui què collons dirà el ministre del meu país en aquesta reunió. Que el ministro no se quite las pulgas de encima. Fins i tot els Reis Mags potser s'hagin de plantejar algun expedient de regulació d'ocupació. Que els nostres bancs no estan contaminats. Doncs si estan de puta mare, que s'ho facin. Que els tornin els 150.000 milions d'euros. Y si metemos un par en la cárcel, mañana se abre el crédito. Que alguien nos escuche, o sea, no estamos diciendo ninguna barbaridad. I entenem que cal una mica d'injecció d'intel·ligència a tots aquells empresaris. El tejido industrial catalán no vaya desapareciendo con la política del salchichón, rodajita, rodajita, cada día más. Què ens passa a Girona? Torrai, que ets de Girona. El Vallès Occidental, que a més és una comarca, és un territori. Una concentración debido a todo lo que está pasando en el Bajo Llobregat y en el resto de España. Jo pateixo rodalies. Tenim un magnífic gabinet de premsa. Y en donde a veces cuesta que aparezca claramente cuál es nuestro mensaje. Cap conveni per sota dels 1.000 euros. 1.000 euros. 1.000 euros. Podemos llegar a los 1.000 euros, que podamos decir que somos milenarias. Donar una respuesta clara, contundent. Sin plan industrial. Pero un plan industrial. Os pido que sigáis dándonos el coñazo. ¿Cómo, perdón? Llarga i dura, de vegades tensa. Así de frío. Eso me gusta un montón. Bueno, lo voy a intentar. Mare de Déu, home, una mica de decència. Crec que caiem amb la monotonia. Però que l'hem de tornar d'una virilla. Lo millor que em podia passar. La presència de les dones al sindicat no és una anècdota. Les dones són un gènere discriminat. Se les obliga a maquillarse, Mentida. a ir con un aspecto intachable. Però és que mentida. Perquè vosaltres sou les millors dones d'aquest país. Rosa. Sí, oi, per favor. I llavors, sí, és que no estic res. És que veus el que passa. Gràcies, ara m'estan donant una volta per aquí dins
i veiem que és un sector de risc. Quin nivell d'accidents patim? Ojo. Que ningú prengui mal, no? No teniu ninguna pregunta més?